Hola, sóc la Farners Peijong i benvinguts i benvingudes a aquest primer capítol, primer vídeo d'aquest projecte que sóc superoriginal i l'he titulat Projecte Erasmus Florència. Perquè sí, me'n vaig d'Erasmus a Florència d'aquí 3 setmanes justes, que és el segon semestre bàsicament de tercer de carrera, i he decidit iniciar aquest projecte. Crec que un Erasmus comença molt més abans que el viatge i que l'estada allà, o sigui, al final crec que la part més feixuga, la part més feixuga és tota la burocràcia, tota la paperassa que es fa abans i que potser no se'n parla massa i penso que és la més important, perquè sense això no podries fer l'Erasmus. Per què he decidit fer-ho ara mateix? Doncs perquè penso que per calendari, justament ara jo fa un any, havia tingut l'assignació de la plaça per part de la meva universitat conforme estava acceptada per poder fer l'Erasmus a Florència. Això no vol dir que Florència em donés la plaça, o sigui, a mi la plaça me la van donar cap a l'abril per part de la universitat de destí. Però sí que és cert que la majoria de les vegades, si a tu t'assignen una plaça, doncs serà en aquella universitat. Una de les meves motivacions també per crear aquest projecte, he vist que faltava molta informació, com podeu estar comprovant tota la gent que està ja començant movent fils per aquest següent curs per marxar, sobre tot el que és, m'han donat la plaça, sé que m'aniré d'Erasmus l'any que ve, però ara què faig, no? Llavors, doncs, com a germana gran que soc, vinc a ajudar-vos una mica i com a sentir-vos acompanyats de totes les persones que heu de fer aquest procés i també, per altra banda, per convidar a totes les persones que vulgui fer un Erasmus en un futur, no? Perquè compartir és viure i jo em vaig sentir bastant sola en el procés i espero que si es pot evitar, doncs millor. I també crec que compartir les penes almenys ajuda a sentir-se menys malament quan veus que dius vaig super enratat, no tinc ni idea del que he de fer ara i les teves amigues et diuen jo tampoc he començat la feina o jo tampoc no sé què fer, llavors et sents menys tonta, et sents més, no sé, et sents millor. Tampoc no és alegrar-se per les penes de l'altre, però ja m'enteneu, no? Aquest vídeo bàsicament és una mica també com d'introducció pel que us podeu trobar en aquests pròxims vídeos. Si l'esteu escoltant a través de Spotify, perquè he decidit penjar aquest vídeo també que formi part al Poti Poti Podcast, que tenia un podcast anteriorment i parlava bastant sobre la vida i ara mateix la meva vida serà l'Erasmus. Vaig parar perquè no tenia massa temps i m'ha alegrat molt que moltes de vosaltres que em seguiu m'anéssiu mencionant al llarg d'aquests dies que volíeu que tornés, que us agradava molt el que deia o el que parlava, o el fet que tingui bastant sentit el que jo feia i tornar a creure com amb el meu projecte i creure amb els vídeos llargs i això, i també ho vull com activar, no? Per les persones que encara no han fet cap Erasmus i tenen una mica així de curiositat, s'obren les inscripcions, em sembla, a l'octubre i sempre és per fer una convocatòria de l'any següent i pots sol·licitar l'Erasmus a partir d'aprovat mínim el que vindria a ser el primer curs d'universitat, quan estàs a segon de carrera per optar al tercer. Llavors, a mi una cosa que m'hauria agradat saber sobre què fer mentre estic esperant la resposta de la meva universitat destí, sabent que probablement em digui que sí i per tant ja pots visualitzar el teu Erasmus en aquell destí, és una mica informar-te sobre quines assignatures convalidaràs. Com es convaliden les assignatures? Doncs les assignatures es poden convalidar a nivell burocràtic amb el famós document que es diu Learning Agreement, que és l'acord d'estudis, bàsicament. I llavors, doncs, el que fa aquest document és coordinar les assignatures que hauries de fer a la teva universitat amb les assignatures que substituiràs amb la universitat de destí. Què és l'ideal? Doncs que durant la temporada que tu marxes d'Erasmus, aquelles assignatures que no estàs fent a la teva universitat poder-les estar fent a l'altra universitat. Això seria l'ideal, o sigui, si tu te'n vas, en el meu cas, jo me'n vaig al segon semestre, doncs totes les assignatures que s'estiguessin fent al segon semestre, tant optatives com obligatòries, doncs poder convalidar tots aquests crèdits obligatoris i optatius a la universitat de destí. Què passa amb els crèdits obligatoris? Que llavors 100% has de trobar les assignatures que corresponen a les de la temporada que tu te'n vas, assignatures de la universitat de destí
que tinguin les mateixes competències, objectius, que sigui la mateixa assignatura, encara que es digui diferent o encara que tingui un petit matís a l'hora d'ensenyar, que sigui més o menys igual, perquè es pugui convalidar, no? Perquè si no, no té sentit convalidar una assignatura per una altra, que no t'està aportant el coneixement que t'hauria d'aportar l'altra. Quan és una optativa això, és igual, perquè al final, si no pots convalidar les assignatures que fas a la universitat en el meu cas de Florència, doncs sempre les pots convalidar com a optatives de mobilitat, que això equival a crèdits d'optatives que facis a la teva uni. Llavors, amb molt dolentes, si tu no pots convalidar cap de les assignatures de la teva universitat amb les assignatures que estiguis fent allà, el que faràs serà treure't crèdits i, per tant, no hauràs de fer assignatures optatives a la teva universitat. La part dolenta d'això és que potser hi ha alguna assignatura optativa que a tu t'encanta de la teva carrera, de la teva pròpia universitat, que no caldrà que facis. Perquè tot això quadri i tal, es necessita molt de temps i molta paciència. És un procés lent perquè has de mirar individualment de cada assignatura tots els seus objectius i competències i després comparar-les individualment un altre cop amb totes les altres assignatures que t'ofereixin a la universitat de destí. Per fer això, concretament, el que s'ha de fer és, primer de tot, el primer pas que et diria seria agafar quin és el pla d'estudis que ofereix la teva universitat. És a dir, jo me'n vaig ara al segon semestre de tercer. He hagut de mirar el pla d'estudis de tercer de carrera, concretament totes les assignatures del segon semestre. Llavors, me les he apuntat individualment, aquestes assignatures, i també m'he marcat si són obligatòries i si són optatives. Llavors, doncs, de cada obligatòria, primer de tot, vaig mirar si eren semestrals o anuals, perquè les anuals 100% les hauré de recuperar l'any que ve, és a dir, les hauré de fer l'any que ve a quart, i després les semestrals, l'ideal era trobar l'equivalència. Spoiler, no la vaig trobar, vale? O sigui, el meu pla d'estudis està una mica desvariat, però això és un altre tema. Llavors, jo el que vaig haver de fer és, tinc això, tinc aquestes assignatures obligatòries. Vaig a mirar la guia docent d'aquestes assignatures. En la web, per exemple, de la UAB, és fàcil trobar tot el que és pla d'estudis i guia docent, perquè tu entres a la carrera, hi ha les seccions, si has entrat a la web alguna vegada de la UAB ho trobaràs, saps? És un PDF que tu el descarregues i veus com els horaris, no? I les assignatures, i després de la guia docent és un document que et descarregues o a vegades directament et porta com a un link i et surt com allà escrit el que s'espera de cada assignatura. A tot això et fas un mini resum o, tu mires una mica per sobre, llavors vas a la universitat de destí. El més coherent és que aquella universitat et digui, si tu estàs fent comunicació, el que et pertoca és de l'àmbit de comunicació. Llavors, doncs, tu ja vas predisposada a buscar assignatures de les carreres que ofereixin a la facultat de comunicació o a la facultat que et toqui. De totes aquelles carreres vas entrant una per una, és una feinada, és que és una feinada. O sigui, jo ara ho penso i dic, és que realment és una feinada. Jo quan estava fent era un caos en aquell moment i era com, m'estic sentint inútil, no sé si estic perdent el temps, perquè és com, estic buscant i no estic trobant res, saps? Llavors penses, estic perdent el temps, però realment és un temps que havies d'invertir sí o sí per poder trobar una bona convalidació i poder fer un bon acord d'estudis. És anar provant i anar mirant assignatures, llavors les assignatures que vegis que poden estar correlacionades una mica o t'agradin o et cridin l'atenció, les vas apuntant també i apunta't sobretot el codi que tinguin, perquè després per les convalidacions es necessita. Què m'ha passat a mi, en el meu cas? I crec que potser s'hauria de tenir en compte perquè potser també et pot passar que l'Erasmus que et proposin a la universitat de destí, per exemple a Florència, a mi no em deixen fer totes les assignatures de la facultat de comunicació, que és el que té sentit o té lògica. Em porten directament, si vull fer l'Erasmus a Florència, fer assignatures de la facultat de Ciències Polítiques. Llavors, clarament, a mi se'm va desquadrar absolutament tot i les assignatures que faig són bàsicament de Ciències Polítiques. He hagut d'agafar les assignatures en anglès per tema de nivells de llengües perquè et requerien sí o sí el first d'anglès i després, per altra banda, llei d'aquest any, abans es feia el test OLS, aquest any el van treure i van decidir que cada universitat tingués els seus requisits i la meva doncs havia de ser sí o sí un B1 d'italià, cosa que m'ho van dir l'abril del 2024 quan els exàmens d'italià, els oficials, es fan al juny.
A mi no em donava temps a aprendre en 2 mesos per treure'm el B1 d'italià quan és inaccessible poder aprendre un nivell B1 d'italià, perquè abans les acadèmies que hi ha a Barcelona, en aquest cas, totes et demanaven que primer fessis un curs per treure't l'A1, perquè al final també això és un negoci. Era inviable. Què em va passar? Que va ser una encerrona i sí o sí he hagut de triar només les assignatures en anglès perquè m'aprovessin el Learning Agreement i no hi hagués cap problema. Que al final sabem i se sap que l'Erasmus va molt més enllà que la part acadèmica. Que potser no hauria de ser així, però a la vegada és així i crec que a la vegada també és interessant perquè no només aprens el que hauries d'aprendre, no? Estàs estudiant, sinó també com aprens personalment, no sé, a nivell de cultura, d'un altre país, d'una altra llengua, no sé, jo estic predisposada i vull aprendre l'italià perquè al final també, ja que estic allà, vull aprofitar i vull treure'm un nivell d'italià. Llavors, doncs, no sé, és una experiència diferent, suposo. Jo us diria, sobretot a la gent que vol fer l'Erasmus, que s'ha de tenir la ment molt oberta i s'ha de mentalitzar el possible canvi del pla d'estudis que t'hauries imaginat. Jo m'hauria imaginat com tota la vida, perquè al final mai he repetit cap curs, tot ha sigut un camí molt lineal, doncs que de cop i volta hagis de fer assignatures de tercer a quart, que totes les assignatures que faci allà a la Universitat de Florència seran optatives, i per tant em canvia completament el pla d'estudis a nivell també d'optatives, perquè l'any que ve que hauria de fer moltes més optatives, l'ideal és no fer cap optativa perquè m'hauré de centrar sobretot en TFG, pràctiques i assignatures que no puc fer aquest any. I després també com veure amb l'experiència de l'Erasmus que la universitat no és tan lineal com tota l'altra educació que m'ha estat rebent, és bastant selva. I per això crec que és normal veure tanta gent barrejada de diferent curs. Per anar acabant ja aquest vídeo d'introducció, vull explicar-vos així una mica ràpidament el que tinc pensat fer d'aquest projecte, donar-vos 5 cèntims perquè potser, no sé, així a lo millor així podeu preveure una mica si us interessa, si va amb la vostra línia i tal, i si em voleu acompanyar en aquesta experiència. I és que, òbviament, hi haurà aquesta part de vídeos més informatius. Vull aportar informació concreta i concisa perquè falta molt. O sigui, sí que hi ha molta gent que parla dels seus Erasmus, és superdivertit, m'ha agradat molt, què vaig fer jo, coses que m'agradaria saber de l'Erasmus, però ho diuen com molt genèric. I a mi, no sé, potser a vosaltres sí que us ha servit, heu sigut més hàbils i heu trobat la informació sense com la necessitat de que us ho diguéssim, però sí que a mi em ratllava bastant perquè jo veia aquests vídeos i era molt en plan, vale, hi ha 4 beques, però no sé quines beques són i no sé quin termini és. Doncs a mi m'agradaria poder-vos dir més o menys en quan s'hauran aquestes beques i que estigueu atents, saps? Perquè no ho pugueu perdre. I per altra banda, també, òbviament, m'agradaria deixar constància de la vivència de l'Erasmus, llavors segurament blogs cauran, els vídeos així més artístics que diguem-ne, no? Però això ja ho anirem veient. Realment és el primer projecte que m'he planificat i que m'he pres en sèrio perquè vull que surti bé. També avisar que cada Erasmus és un món i cada destí també tindrà les seves característiques i llavors, doncs, al final també és una experiència bastant personal. Però sí que m'agradaria aportar aquesta informació i penso que pot ser divertit i penso que pot ser molt interessant. Així que si us voleu sumar a aquesta experiència i tal, òbviament us podeu subscriure, em podeu seguir a les meves xarxes socials i ens anem veient. Moltíssimes gràcies i seguim en contacte. Adeu!